Bé, doncs són les 7 del matí, hem arribat fa una hora més o menys, però he estat buscant el transport públic per anar des de la parada de busos fins al centre, fins a Khao San Road. Al final m'he mig aclarat que era el bus número 3 i l'he estat buscant. El problema és que aquí quan baixes del bus ja t'espera una onada de taxistes que et volen vendre que vagis amb ells, i a tothom a qui li pots demanar informació és taxista, saps? I t'has d'espavilar una mica. En fi, ara ja estic de camí cap allà, és un bus, és aquest bus he ficat, ara us el ficaré si de cas, i res, és com tots els busos, està molt atrotinat, però bueno. Bé, doncs ara mateix són 2:15, acabo de mirar una mica què fer en un lloc on he trobat wifi perquè ja el tenia de l'últim cop que havia estat aquí, i el que faré ara és anar a veure un temple que l'últim cop em va quedar per veure, que no vaig poder-ho fer perquè em vaig estressar molt i vaig marxar abans d'hora, i després aniré a l'aeroport que he comprat, bueno, per l'aplicació d'AirAsia he comprat un vol per poder anar cap allà. I res, i això és el que faré. Aniré fins a Phuket amb avió perquè ja n'estic fart de bus, m'ha cansat molt i un cop sigui allà miraré de trobar algun hotel on poder-me allotjar. Bé, doncs acabo de marxar del temple perquè és que és insuportable, fa una calor que et mors, no m'aguanto. No havia passat tanta calor des que estava aquí a Tailàndia. I a més et fan anar amb màniga llarga, no pots anar amb màniga curta, ni pantalons, ni sense mànigues, ni res, i és que és horrible, és horrible. Em feien pagar 500 bahts i és que se me n'han tret les ganes, són 15 euros. Aquí a Tailàndia és bastant, pots fer bastant amb 500 bahts, però igualment no és per la pasta, és que estaré allà i no ho disfrutaré, ja ho veig a venir. Fa massa calor, fa massa calor. Ja estic aquí a l'aeroport, ara tinc més o menys 2 hores per facturar l'equipatge i tot, perquè això no ho puc entrar a dintre de l'avió, és molt gros, i res, després ja el viatge em sembla que és 1 hora i mitja, és supercurt, i m'estalvio, diria que són 13 hores, o sigui que és una diferència, he pagat molt més, però bueno, mira, és el que hi ha. També m'he estalviat molts diners perquè he agafat bus aquí, vull dir, no em compensa, evidentment, el que m'he estalviat de diners, però sí que el temps serà un estalvi bastant gran. Bé, acabo d'arribar aquí a la ciutat i ara estem buscant amb aquest noi francès que he conegut un lloc per poder prendre alguna cosa. Sí, bueno, un ping-pong show ara no convé gaire. Hem trobat un lloc on poder prendre alguna cosa mentre tenim wifi i planegem una mica el que farem.
I aviam, jo no ho tinc del tot clar, però la idea més o menys seria quedar-me aquí, que està bastant a prop del sud de la illa, i després poder anar al sud de tot, que és on hi ha el camp d'entrenament que vull anar a mirar. Avui hauria de llogar una moto, anar al camp d'entrenament i fer-hi un vistasso, i també llogar l'hotel, i després demà acabar de decidir què faig. Aquí fan packs d'un dia, una setmana, un mes, i si agafes una setmana, per exemple, et sortiran molt més baratos els entrenos que un dia. He de valorar-ho, aviam què faig, perquè tampoc vull pagar una setmana i que després sigui un gimnàs molt dolent, però bueno, més o menys això és el que he de fer. De moment no hem trobat hotel, però un cel guapíssim sí que l'hem trobat, Bé, doncs acabem d'arribar a l'habitació i hem agafat una habitació compartida amb llit de matrimoni perquè era el més barat que trobàvem. Volíem agafar habitacions de 8 persones compartides però no n'hi havia, només hi havia un llit sol, i aquí al ser a prop de la platja i ser una illa els preus eren molt cars, o sigui que el que hem hagut de fer és agafar una habitació entre els dos i res, dormiré amb un tio que conec des de fa 2 hores. Veiem com va, suposo que bé, tenim aquesta terrasseta on estic ara anirem a buscar algú per veure, així ens acabem de conèixer mentre estem aquí, i després també haurem d'anar a algun lloc per sopar i tot. Estem en un lloc que em sembla que hi ha bastant merder a la nit, però aquest carrer per sort és molt tranquil. Aviam si podem dormir bé, demà ja us ho diré. Vinga, bona nit.